Aquesta és la Marta i l'Antoni, Guri. Vale. Guri i la Marta. Aquesta era la meva germana. Ah. Aquesta i aquest són els cosins d'ells, que vivien a Barcelona, però ella venia molt aquí, aquí a guanyar. Vale. I aquest és el doctor Carbonell i la seva dona. I a més veig una cosa, Maria, que veig que és el pont, com que el pont sabem que el van inaugurar el 55, jo veig que això deu ser dels anys 50, més o menys, que sí? Val. Molt maca aquesta fotografia, també. Aquest jo diria que és el pont, ja, que quan vens del carrer Canal sí? i vas cap al futbol, és aquell pont que ara ja hi ha. Doncs aquestes cases que es veuen aquí, les cases que l'altre dia discutíem si eren les de la farmàcia o no. Val. Per exemple, aquesta imatge d'aquí, que a mi no em sona gens. Aquesta és tan antiga que ens haurien d'ajudar aquestes dones més grans, perquè jo ja... En Jordi ens va dir si volíem portar fotos, que veuríem fotos d'abans i així, amb imatge més gran, eh? I com que en teníem moltes, doncs molta gent de Borgonyà n'ha portat. Doncs mireu, la idea és això, el tema de les fotografies. Jo em faig molt pesat, els que veniu ja ho sabeu, demano molts noms, demano a veure si seran els anys de les fotos, els llocs. Llavors, farem aquest taller de fotografia històrica ara. També la idea és que ens ho passem bé, vull dir que hi disfrutem, que recordem una mica, que tenen el cap, que d'això es tracta, d'acord? S'agrada molt, perquè hi ha gent que els coneixem, però n'hi ha que no. Hi ha de tot. Mira, ens trobem d'entrada una colla de gent que som de Borgonyà pràcticament tots i recordar coses de Borgonyà d'èpoques passades i d'actuals també, però més que res coses passades, amb fotografies, amb espectacles que hem fet o amb sortides, amb reunions, amb trobades de jugar al carrer, coses aquestes que moltes vegades s'obliden, però que aquí amb fotografies i amb explicades de la gent ho anem recordant i jo penso que és molt interessant. El taller d'Esvetllem la memòria és un taller de recuperació de memòria històrica a través de la fotografia. Aquests tallers d'Esvetllem la memòria els fem des de l'any 2005 al Museu del Ter i consisteix, és un procés que es tracta de recollida d'imatges, de digitalització de les imatges i de documentació de les mateixes, però sobretot destacar que és una documentació col·lectiva, que ho fem entre tots els testimonis de la gent que ens ha portat les pròpies fotografies. Nosaltres només hem trobat, mireu, només hem trobat dues fotos dels Serenos. Aquesta crec que és bastant antiga, diria que és dels anys 20. I després en tinc una de més endavant. No ho coneixem? No ho sabem, jo diria que és dels 50, però no em vull equivocar. Nosaltres hem trobat que hi ha alguns edificis, que hi ha una petita, com capelleta, en dic jo. I allà què tenien? Ells portaven una clau. I el que feien era... Un rellotge portaven. Val, perfecte. I llavors el que feien amb aquest rellotge? Marcaven a l'hora que passaven per allà? A dintre del que portaven aquí, sí? Un rull de paper. Val. I quan ficaven allò a davant, el rull es movien i sabien a quina hora havia passat i a quina hora, doncs, era una cosa que ells sabien que havia passat. Clar. Un control. Com un control. Un control. Això es feia a la nit o durant el dia també? M'agrada molt. Sí. I ho trobo bé, això de les fotos, ho trobo maco. Val, veig fotos que no les coneixia i en canvi ara les conec. Em vaig portar un àlbum que tenia de coses molt antigues, perquè he començat per lo més antic que tenia a casa, perquè degut a que el meu pare i els meus besavis han guardat moltes fotos, doncs en tinc de molt antigues. Vàrem recollir des de casa una colla de fotografies que havien fet els meus pares, el meu pare sobretot, perquè també ell era molt aficionat a la fotografia, encara que molts cops no hagi sortit, diguéssim, de la família, com aquell que diu, però que sí que vam començar a recollir fotografies i vam adonar-nos que teníem un fons de fotografies, no diria tan important com els fotògrafs d'aquí a Borgonyà, com en Marginedes, que hi havia dedicat tota la vida, però sí que hi havia fotografies importants, diguéssim, que valia la pena de donar-les per tal que es conegués també des d'un punt de vista diferent als que havien sortit fins llavors. El Museu del Ter ja té un fons fotogràfic molt important de la colònia, però hem decidit ampliar-lo i completar-lo a través d'aquest taller de fotografia històrica. D'aquesta manera, els participants del taller ens han portat encara més fotografies que hem pogut documentar i afegir en aquest arxiu d'imatges que ja tenim. Com es diu aquesta senyora? Rosita Mas de Munt. Les pardenyes n'hi havien sempre. Hi havia una maquineta enganxada al taulell i anaves amb aquelles ampolles d'un petricó que es tancaven així com una graciosa sí. I demanaves un petricó d'oli i feien així amb una ampolla i te'l posaven. No hi havia res embotellat. I aquella noia d'allà era darrere el taulell, la Rosita,
i li demanaves, no sé, doncs, 300 grams de farina, no, no anàvem amb grans. 3 onces d'ametlles torrades. 3 onces, mitja lliure, una tassa. Un onça de formatge allà. Anàvem amb aquestes menes d'allò. Ens agrada tot, perquè expliquem, jo mateix em fa gràcia moltes vegades, perquè coses d'abans, que goita, doncs, oi, aquells els recordem tots nosaltres, perquè és clar, és una vida que ja hem passat, eh? Vaig portar fotos de quan treballava a la Casa Cuna, quan la meva filla era petita, que també em venia a la cuna, el meu marit feia d'electricista a la fàbrica, i molt bé, m'ha agradat molt de portar-les perquè quedin en record. Sabeu quina festivitat era aquesta? Havia de ser la festa major perquè van molt frescos. Sí, vaig tirant i segur que no coneixem el dia, aquí. Ja diria que és la nit de Camps, sí. Jo diria. O una de Can Serra, aquelles que eren tant de colla. No! No! El que més m'agrada d'aquí és doncs, que vens, et passes un rato divertit, estàs amb la gent d'aquí, que encara que estiguem aquí no ens veiem, perquè, vull dir, totes vegades no. Com que els coneixem de grans i a la fotografia surten joves, doncs de vegades ens equivoquem. I hi ha discussions, no, que era el meu veí, és molt divertit. I, és clar, passes la vetllada molt bona. I riem molt amb l'amor, si ens fem un fart de riure, perquè ja li dic aquell pont que ell, noi, i li posant un cap com un timbal, perquè li canvia tot a vegades. És molt divertit perquè hi ha moltes que tampoc les conec, però mira, vas veient i fa gràcia veure que la gent s'explica i que l'un coneix l'un i es van coneguent bastant totes. Bé, la reacció dels assistents que participen en el taller sempre és molt positiva. És cert que en un inici costa començar, perquè la gent potser no coneix la dinàmica del taller, però un cop hem començat i amb el boca orella ens adonem, i més el cas de Borgunyà, de que ha anat augmentant cada vegada més la participació de la gent. Tenim la sensació que és un moment molt agradable per ells perquè es troben, es fan companyia, a més, participen col·lectivament d'aquesta documentació. Per tant, ho construïm entre tots, democratitzem aquesta imatge i aquesta fotografia, de manera que ens ajudi totes i cada una de les persones a treure aquesta informació important de la imatge. Per tant, creiem que, sobretot, els valors que treballem aquí és la participació, la companyia, la socialització entre ells i, a més, això, la construcció col·lectiva de tot aquest fons d'imatges que tenim al Museu del Ter.